Tens entre 16 i 29 anys? Estàs a l'atur i has acabat els estudis? Inscrit al programa Garantia Juvenil, una iniciativa del Fons Social Europeu impulsada per la Generalitat de Catalunya perquè puguis accedir a una oferta de feina o de pràctiques laborals, accedir a una oferta formativa o iniciar un itinerari d'emprenedoria. Si vols saber més sobre el programa Garantia Juvenil, vine al Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa, a l'Oficina Jove L'Ideal, o truca al 972 27 52 42 o visita el web garrotxajove.cat. Garantia Juvenil, garantia de futur.